sense la massa. Au, president, sigues valent, que altres hi han anat abans que tu. Núñez, Sandro, per tu! Lledoners, Can Brians, ja estan prenent mides i et monitoritzaran, que t'agrada bastant. Amb aquests valors, n'hi ha per versar a l'espanyol. Bromes a part, si no et sembla car, pots exiliar-te